Hola, crec que la temàtica del meu conte ja la sabeu, però el que no sabeu és que és una mica diferent. Ben atents. El títol és Sant Jordi a la cova del drac. Diuen que temps era temps, a la vila de Montblanc hi vivia una població feliç durant la setmana, però atemorida als caps de setmana. A les afores de la vila hi vivia un drac ferotge, que dormia de dilluns a divendres, però dissabte es despertava i s'emportava tot el que trobava cap a la seva cova. Cada divendres, tots els habitants de Montblanc agrupaven a l'entrada del poble un munt de bestiar i una bona collita d'hortalisses, enciams, espinacs, de tot i més. Però clar, un dia tot allò es va acabar, ja no quedaven vaques, ja no quedaven gallines, ja no quedaven hortalisses, res per poder-li portar. Així que la gent de Montblanc va decidir que un escamot de soldats aniria a trobar el drac, guiats pels cartells que indicaven la cova del drac. Quan van arribar, van trobar que era un lloc força agradable i el primer que van veure va ser una taula molt llarga de fusta. A més, estava ben parada. Els soldats no entenien res de res. Llavors va aparèixer el drac. Feia 4 metres d'alt i 2 d'ample. I duia un davantal rosa. El drac els va convidar a seure i els va omplir el plat d'un superestofat de patates. Els soldats, per indicació del drac, van tastar allò. Mare meva! Això és boníssim! I crec que mai havia tastat res tan bo. Senyor drac, es mereix una estrella Miguelín, li va dir un dels soldats. El drac estava radiant i feia salts d'alegria. Era tan feliç és que encara mai havia vingut a provar els seus plats. Com que els soldats no tornaven, la gent de Montblanc estava neguitosa i van decidir que cada dia enviarien una persona a la cova. Així podrien anar pensant què fer. La princesa, que era molt valenta i molt espavilada, no les tenia totes amb aquesta i va decidir posar totes les butlletes al seu nom. Així que, clar, el dia va sortir ella, escollida, i va marxar amb el seu cavall direcció a buscar el drac. En arribar a la cova del drac, la princesa va trobar tots els homes del poble a terra fent la migdiada. Tots aquells soldats que havien anat a desfer-se del drac estaven al terra estirats. I el drac fregava els plats. La princesa el va acostar molt enfadada i li va dir: es pot saber què significa tot això? El drac va fer seure la princesa a taula i li va servir un plat de cargols a la llauna. El plat era exquisit. Tant li va agradar a la princesa que li va demanar, sisplau, al drac que fes l'honor de deixar-la fer d'aprenent a la seva cuina. El poble va enviar un cavaller, el cavaller Sant Jordi. Però la veritat és que el cavaller Sant Jordi era molt poruc i d'heroi no en tenia gens. Tot i així, cavaller Sant Jordi va decidir anar cap a la cova del drac. A l'arribar, es va trobar els soldats a terra i la princesa fent la migdiada a sota d'un arbre. Però clar, ell creia que era morta. Finalment, va veure el famós drac de Montblanc. El drac, en veure'l, es va apropar per convidar-lo a dinar. Però de l'ensura el cavaller Sant Jordi es va desmaiar, amb tan mala sort que va caure sobre d'un rosal ple de roses vermelles. A Montblanc les hores passaven i el pare de la princesa començava a perdre la paciència. Així que va decidir anar ell mateix. Quan va arribar, va veure els soldats dormits, la princesa intentant despertar el cavaller Sant Jordi i el drac fent una infusió relaxant. Mare meva!
La princesa va explicar al seu pare tot allò que havia passat, que els seus soldats se n'havien fartat tant de menjar que no podien fer res més que dormir una migdiada, i que a ella li havia agradat tant i tant el menjar que havia preparat el drac que volia quedar-se a prendre amb ell. Així va ser com la princesa es convertia en ajudant de cuina de Sant Jordi. Sant Jordi en cavaller i el drac en cuiner del millor restaurant de Montblanc, on gent d'arreu del món s'aturava a desgustar els plats més exquisits que mai podreu tastar. I conte contat, ja s'ha acabat. Però si voleu seguir viatjant amb els contes, busqueu algun conte que tingueu per casa i seguiu llegint. Bon Sant Jordi!